introducció a la complexitat computacional. Comencem per la següent pregunta. Imaginem-nos que tenim aquests tres algoritmes que tots tres, donat un nombre enter, ens diuen si aquest és primer o no és primer. La pregunta seria, quin dels tres algoritmes és més eficient per mirar això? Fixem-nos que els tres algoritmes fan exactament el mateix, però no ho calculen de la mateixa manera. Per tant, una pregunta molt lògica podria ser aquesta, quin és més eficient? Aquesta eficiència la podem mesurar de dues formes diferents. Per una banda, podem mesurar el temps que tarda cadascun dels algoritmes en trobar el resultat i, per altra banda, l'espai que necessita cadascun dels algoritmes per emmagatzemar tota aquella informació que necessita durant l'execució. En aquesta segona part estaríem parlant de centrant-nos més en les estructures de dades que s'utilitzen durant l'execució. En aquest vídeo ens centrarem en el temps. I aquest temps també el podem calcular de dues maneres diferents. Per una banda, podem calcular de forma empírica, és a dir, nosaltres anem introduint valors diferents de n i mirem quant tarda en executar-se cadascun dels algoritmes. Fixem-nos en aquest cas que obtindríem una funció que depèn d'aquesta n, però aquesta dependència no sabem si és lineal, si és quadràtica, com és. Per altra banda, també ho podríem calcular de forma teòrica, és a dir, trobant una funció que ens acoti aquesta funció que podem trobar per sota i una altra funció que ens acoti per sobre. D'acord? Aquestes dues funcions podrien arribar a ser exactament la mateixa i, per tant, trobar exactament quin modelar exactament com és la funció del temps depenent de la n o trobar cotes inferiors i superiors. Com podem mesurar aquest temps de forma teòrica? Doncs introduïm primer el concepte d'operacions elementals, perquè són com els àtoms, és a dir, com la base per poder fer els càlculs. En aquest cas, aquestes operacions elementals es refereixen a operacions aritmètiques bàsiques, a assignacions de variables, quan fem les crides a les funcions o els procediments i també els retorns, o quan fem comparacions, o també quan fem accessos a les estructures indexades, com pot ser a un vector. Cadascun d'aquests accessos, operacions, serien una operació elemental. Anem a veure-ho amb un exemple. Per exemple, imaginem que tenim una funció que cerca un element en una taula ordenada d'enters que té longitud n. D'acord? Aquests enters estan ordenats, no vol dir que estiguin tots, poden haver-hi salts. Si ens fixem quantes operacions elementals hi ha per aquí, podem veure que en la primera línia de l'assignació, quan inicialitzem la i, tenim una operació elemental, perquè és una assignació. A dins del mentre tenim dues condicions, la de la A, l'accés a la posició i del vector A, mirar si és més petit que C, i per tant tenim un accés a vector i una comparació. Aquí tenim una altra comparació, si la I és més petita que la N, i després aquest AND que uneix les dues condicions. Per tant, en aquest cas faríem quatre operacions elementals quan accedim a aquest mentre. Si es compleix aquesta condició, entrem a dins del bucle i per tant aquí tindríem una suma més una assignació, per tant tindríem dues operacions elementals. Després entrarem al mentre. Passem al if, llavors en aquest cas també en aquesta condició hem de mirar un accés a vector i una condició. Per tant, els dos són dues operacions elementals. I després tindríem el retorn en el cas que entri, això seria una operació elemental, o en el cas que no entri tindríem aquesta, que també seria una operació elemental. Per tant, tindríem així de base, tindríem totes aquestes operacions elementals. Clar, ara ens ve la pregunta de, tardem el mateix si busquem el 4, el 18 o el 60? Posem pel cas que tenim aquesta taula. Fixem-nos que el 4 directament no hi és. Per tant, però sí que estan ordenats, recordeu. Per tant, directament a la primera podem decidir que el 4 no hi és i tenir una resposta. Per arribar fins al 18 haurem de recórrer 4 posicions. I per arribar fins al 60, en aquest cas, n'haurem de recórrer 8. Clar, aquí podríem dir, sí, 60, per arribar al 60 és el doble que per arribar al 18, però això no ho sabem sempre, d'acord? El que sí que ens podem plantejar és diferents casos. Quin és el millor dels casos que ens podem trobar? Doncs en el que haurem de realitzar menys instruccions. Per exemple, doncs, en el cas del 4, teníem en aquest cas, vaja,
teníem el fet que el 4 no estava, però per tant ho podíem decidir a primera. En el cas del 18 estava per aquí al mig i en el cas del 60 és l'últim de tots. Per tant, podem pensar en el cas millor, que és el que haurem de realitzar menys instruccions, anant-nos a l'altre extrem i el cas pitjor, que és quan hem de fer el màxim d'instruccions possibles, com podria ser aquest 60, i en el cas mitjà, en la resta, que estarien per allà al mig. Això es calcula, tindries l'esperança, com a, agafant l'esperança, la variable aleatòria que definim a partir de totes les possibilitats que existeixen. Fixem-nos que el cas millor no ens dona una informació de molt valor, perquè el millor no s'acostuma a donar. El del pitjor no sempre es dona, tampoc, però en canvi sí que sabem que és un límit superior al comportament de l'algoritme, perquè sabem que pitjor d'allò no pot anar. Per tant, ja sabem que ho podem acotar per allà. I el cas mitjà, tot i que seria la informació més precisa, no sempre la podem calcular de forma fàcil. Per tant, anem a veure ara en aquest cas que estàvem fent l'exemple, quin és el cas millor, el pitjor i el, com es calcula el mitjà, per poder decidir. Per exemple, doncs, en el cas millor, fixem-nos que aquesta assignació sempre la tenim, per tant, sempre tenim una operació elemental, i després, en el mentre, el millor dels casos, només hem de fer aquesta comparativa, perquè ja ho hem posat expressament, primer l'accés a la posició i del vector A més petit que C. Si el valor ja no existeix en el vector, aquesta condició ja no es complirà. Si és la primera posició, aquesta condició tampoc es complirà, també saltarem, d'acord? I per tant, sigui com sigui, només farem aquestes dues operacions elementals, però ja no entrarem a dins del bucle. Per tant, farem aquestes dues i saltarem a la condició de l'if. Aquí tenim un accés a vector, tenim una igualtat que hem de mirar si es compleix, per tant, tornem a tenir dues operacions elementals i aleshores o es dona el retorn d'i o es dona el retorn de 0 per dir que no existeix. Per tant, sigui quina sigui, serà una operació elemental. Per tant, en el millor dels casos, sempre tindrem 6 operacions elementals. Clar, ens dona una informació valuosa? Sí, el millor serà això, d'acord? Millor no pot anar. També ens ho podem mirar així. Hem de tenir en compte una cosa, i és que, això sí, el cas millor no sempre és el nombre d'instruccions per n igual a 1. Fixem-nos que aquí estàvem buscant un vector en un vector de longitud n qualsevol. No tenia per què ser que només hi hagués una posició, sinó que, per exemple, si l'element no hi és, ja tenim el cas millor. O si l'element està a la primera posició, ja tenim el cas millor. Però aquesta n es refereix a la longitud del vector. Per tant, això sí que ho hem de tenir en compte, no pensar sempre en el nombre d'instruccions pel volum més petit de dades possible. Ara sí, anem a mirar el cas de pitjor. En el cas pitjor, què haurem de fer? Doncs recórrer aquest bucle fins al final de tot del vector. Per exemple, teníem aquell 60, doncs que haguéssim d'anar fins al final per trobar el 60, o fins i tot que hi hagués un número que es passés d'allà. Per tant, aquestes operacions les haurem de fer, haurem de fer la condició i cada vegada que es compleix aquesta condició, entrar i fer aquest accés de d'operació i més 1 i assignació a la i. Per tant, aquestes dues operacions elementals serien aquestes dues d'aquí i aquestes quatre operacions elementals que hi ha aquí seria aquest 4 d'aquí. Perquè això ho repetirem en el pitjor dels casos n menys una vegada. Fixeu-vos que la i comença a 1 i arriba fins a n estricta per entrar dins del bucle. D'acord? Per això ho fem n menys una vegades. Llavors, haurem d'afegir l'última condició que mirem en el mentre, quan la i ja val n, que aquestes quatre operacions elementals també les estaríem fent. Per això, aquest 4 extra aquí. És a dir, el bucle sencer, condició més accions de dins, es repeteix n menys una vegades, i la condició de dalt encara se li ha de sumar una vegada més. Després, un cop sortim del while, tindríem en l'if les dues operacions elementals, això sempre passarà, i també sempre passarà que o retornem i o retornem 0, no podem fer una altra cosa, per tant aquí sempre hi haurà una sola operació elemental. Si fem aquest càlcul, tindríem, aquí podeu desenvolupar aquest sumatori, i per tant acabaríem tenint 6n més 2. Fixeu-vos una cosa, i és que aquí sí que m'apareix aquesta n que era la longitud del vector. Per tant, en el pitjor dels casos, em dependrà, de forma lineal,
de la longitud del vector. Si féssim el cas mitjà, aquest mentre hauríem de fer aquella estimació que us deia, d'acord? És a dir, quantes vegades podem executar el while? Doncs des de 0 fins a n-1. I aquí hauríem de parlar, recordeu que estàvem parlant d'esperança, de la probabilitat, per tant, mirar si totes són igual de probables, aleshores aquest sumatori el podem tenir en compte aquí, aquestes operacions que hi ha aquí dins són les mateixes que ja teníem abans i l'únic que hem de tenir en compte és fins a on arriba aquest sumatori, d'acord? Que és això per calcular la probabilitat. Per tant, en aquest cas tindríem 3n+3, fixeu-vos que al final també acaba depenent de la n de forma lineal, d'acord? Fixeu-vos també que aquest cas mitjà no sempre és tan directe de calcular. Per tant, ens podem quedar amb el pitjor dels casos i quedar-nos amb aquestes regles generals del cas pitjor. El temps d'execució de sentències, diguem-ne, seria la suma dels temps per cadascuna de les sentències, és a dir, per cadascuna de les línies. Si ens fixem en un switch case, diguem-ne, en aquest cas també tindríem que hauríem de fer el temps de la condició que estem posant aquí, que estem avaluant, i després hauríem de tenir en compte el temps de cadascuna de les comparacions que es fan en cadascun dels casos. Finalment, hauríem, com que estem parlant del cas pitjor, per totes les respostes que hi ha en cadascun dels casos, ens quedaríem amb el màxim d'aquestes d'aquí. D'acord? Totes les operacions que es podrien fer, doncs al màxim del cas, és a dir, en el pitjor cas de tots. Si ens centrem en el temps d'execució d'un if, fixeu-vos que sempre és la condició que hi ha, aquesta no ens la podem saltar, i després ens quedarem amb el pitjor dels casos de les dues opcions, o l'S1 en aquest cas, o l'S2 seria el conjunt de sentències en el cas que es compleixi la condició o en el cas que no es compleixi. I també aquí estaríem obtenint el màxim, perquè estem dient el pitjor dels casos, d'aquestes dues. Però la condició de l'if sempre la fem. També podem pensar en els mentre. Els mentre, fixeu-vos que això és el que havíem dit abans. Tenim les iteracions que es fan al mentre en el pitjor dels casos, quantes vegades es fa això, es multiplicarà per el temps de fer totes aquestes sentències que hi ha dins del mentre, més el temps de fer les comparacions, per tant aquesta suma és la que es multiplica pel nombre d'iteracions que es fa al mentre, i després se suma aquesta condició una vegada extra que és en la que no es compleix, però clar, l'avaluem igualment, d'acord? També hem de tenir en compte que tant el temps de la condició com el temps de totes les accions que es fan a dins del bucle poden variar a cada iteració, en funció del que hi hagi, tant a la condició com el com es va desenvolupant aquest bucle. Si ens centrem en el temps d'execució del for i del do while, els podem convertir tots dos sempre en while, per tant, ho convertim i ho calculem com el de sobre. Després, el temps d'execució de diferents procediments serà el temps d'execució de cadascun dels procediments, més una vegada, que seria el retorn, més el temps de la F, és a dir, d'aquesta funció d'aplicació del procediment. I finalment hem de tenir en compte les optimitzacions que podem fer en el codi, ja sigui a l'hora d'avaluar les expressions, com hem vist abans al mentre, que posàvem l'expressió d'una forma per poder tallar més ràpid, i a diferents optimitzacions que podríem tenir. I fins aquí aquest vídeo. Moltes gràcies.